quan vaig començar a treballar va ser un despertar una altra vegada, un despertar la vida, un despertar il·lusions. Perquè és molt important per a les nois i noies que té capacitats a treballar més. Soc una persona que si no demano ajuda, millor, però tinc que ser clara jo mateixa, conscientment, que tinc una disminució física i no puc fer segons quines tasques. Llavors, per demanar ajuda no passa res tampoc. Perquè encara no entenem que una persona amb un trastorn mental pugui ser una persona normal i corrent i tenir una vida social i en parella i laboral completament normal. De fet, penso que si jo no hagués perdut la visió, tendría más o menos la misma vida que porto ahora. En relación a las instituciones, me gustaría decir pues que no buscan empleados solo por una discapacidad para llenar una cuota. Animo a que aprueben a hacer las tascas o a entrar en llocs de trabajo, a veure si ho poden fer o no. Quan t'acostes a una persona i la mires com a persona, hi ha moltes possibilitats de que vegis, en comptes d'una discapacitat, una gran capacitat, no?